Estimat Guillem, fa 30 anys que et mataren, que t'esborraven la possibilitat de ser i a nosaltres la possibilitat de tenir-te. Aquell 11 d'abril arrabassaven la vida a un maulet i condemnaven així el teu cant a l'eternitat. Però que rats que anaven quan pensaven que assassinant-te et vencerien, perquè des de llavors molts maulets han sumat el seu cant al teu. Guillem, tu perdures en totes nosaltres, en les que mai hem deixat de lluitar ni de somiar, perquè la teva vida, les teves esperances i anhels perduren en tot allò que fem i en tot allò que som. Arran, continuem el compromís del jovent allà on tu el vas deixar. Continuem el llegat de la teva lluita, la de totes les que ens han precedit i totes les caigudes en combat. De tota aquesta herència, el nostre millor homenatge és seguir lluitant per uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Perquè 30 anys no ens han fet oblidar-te i tenim la certesa que tard o d'hora guanyarem.